Òmnium Badalona ha celebrat aquest cap de setmana una nova edició del Trencant Setges, un conjunt d'activitats que programa per commemorar els fets de l'any 1714. La pluja, però, va obligar a suspendre alguns actes. Òmnium Badalona tenia programades per aquest cap de setmana un conjunt d'activitats, des de recreacions històriques a concerts, passant per una xerrada o un espectacle infantil. La pluja, però, va fer que s'haguessin de suspendre alguns actes i que d'altres es traslladessin de la platja al teatre principal. Hem hagut de cancel·lar uns quants actes, sobretot els que fèiem a l'aire lliure, però també ha repercutit en què novament ens hem adonat de la capacitat que tenen els badalonins i badalonines per respondre quan la ciutat ho demana, com una cosa com aquesta, com la Diada Nacional, com la celebració del tricentenari, els 300 anys que fa que Badalona va ser ocupada i saquejada. Des d'Òmnium Badalona denuncien que des de l'Ajuntament no s'hagi preparat, diuen, cap acte commemoratiu per aquest tricentenari. Malgrat tot, però, els organitzadors valoren positivament l'edició d'enguany del Trencant Setges, que va finalitzar amb un concert de Miquel del Roig.